Torrent enceta una nova setmana de les persones majors i ho fan així al centre Verge de l'Olivar. Del 24 al 28 d'abril diferents activitats es van a portar a terme, tallers, concursos, també desfilades i com no excursions, per a una setmana molt important per a este col·lectiu tan essencial per a la nostra societat. José Antonio Castillejo és regidor d'Atenció a les Persones Majors. Com dèiem, nombroses activitats en esta setmana de les persones majors. Moltes activitats perquè les persones majors de Torrent són molt actius i la veritat és que sí, ens tenen una setmana del major en molta il·lusió, en moltes ganes. La veritat és que avui, este matí, pues, els majors de Torrent ens han demostrat que tenien moltes ganes de recuperar aquesta setmana després de la pandèmia i la veritat és que sí, ho fan en molta il·lusió i sobretot perquè són ells i elles les que s'han encarregat en els diferents centres de majors de programar les activitats i bueno, pues això diu molt, no? I és que elles i ells són els protagonistes de la seva setmana. Correcte, són els protagonistes i bueno, hem vist també en aquesta programació les diferents activitats, desfilades de models, també tallers, excursions, una paella per a l'últim dia, no? Si no m'equivoque, són nombroses les activitats. No sé si es podria contar més, donar més detalls d'aquestes activitats i aquests tallers. Sí, la veritat és que la cultura, l'oci, el que és la participació, com vos dia, els majors són molt actius i un poquet a lo llarg de la setmana pues, n'hi ha esdeveniment de tot tipus, activitats de tot tipus. I sobretot tenim molt present que ells són els protagonistes, els que volen estar ahí i la veritat, efectivament, avui hem començat en dos tallers i en una exposició dels treballs que ell a lo llarg de tot l'any pues, estan fent en els centres de major. Tindrem playbacks, tindrem també una visita cultural, tindrem també activitats, com vos dia, de tot tipus, i sobretot també l'últim dia pues, tancaren en un dinar i en un ball, en un espectacle que tenen molta il·lusió perquè els majors de Torrent, sobretot el ball, pues, li s'agrada moltíssim i tindre pues, una jornada que s'ajuntarà pues, molta gent major de la nostra ciutat després que, com vos dia, no? Després dels anys tan difícils que hem tingut i com sempre diguem, no? mai serem capaços de retornar als nostres majors tot el que fan per la societat. Regidor, gràcies. Gràcies a vosaltres perquè també a partir de la vostra difusió aquestes activitats poden aplegar a molta més gent. Ja saben, Torrent està celebrant esta setmana, la setmana de les persones majors. Diferents activitats, tallers, excursions van a esdevindre hacia la ciutat.